l'escola que va, diguéssim, colonitzant tot el temps de la infància i els hem convertit en una mena de estudiants o alumnes bons abans d'hora. La polèmica final acaba saltant perquè alguns pares han insistit molt en que volen tenir temps per altres qüestions amb els seus fills, però temo molt que a vegades hi ha pares i mares que si no tinguessin que fer deures no sé què sabrien, no sé què haurien de fer els seus fills, perquè tampoc s'han preocupat massa o no han estat educats per que els seus fills disfruten de pare o de mare, disfruten de jugar amb ell o disfruten de descobrir el món junts. Aquesta és una polèmica cíclica, reapareix en diferents moments. Els deures actuals representen una escola que ha de desaparèixer. Ara, això no ho treu perquè els nois i noies aprenguin en relació amb d'altres, però aprenguin ells sols, experimentant, descobrint, treballant. Allò que descobreixes amb curiositat a l'escola, pots continuar aprenent-lo fora de l'escola. I allò que et preocupa fora de l'escola, l'escola l'hauria de recollir. Treballar autònomament, treballar d'una manera personal, en grup o sols, és una feina que s'ha de fer sempre, sigui com sigui l'aprenentatge. Ha de canviar en bona part la forma d'ensenyar, la forma d'aprendre. Ha d'entendre que els pares i mares també poden ajudar i que els pares i mares han d'entendre que l'escola no és una empresa de serveis, que és un lloc en el que cal compartir l'educació dels seus fills.